Hola, molt bones. Avui tenim un altre LeetCode. Avui és molt fàcil, vale? Però bueno, hem d'intentar resoldre. És fàcil, o sigui, avui intentar fer ràpid perquè avui és dia de missa. Llavors, aviam, què ens diu? Estem jugant un joc que es diu Nim Game, no hi he jugat mai, amb el nostre amic. Oh. Inicialment, there is un munt de pedres sobre la taula, tu i el teu amic es jugueu alternativament i jo sempre començo, vale? Això és important. Si jo sempre començo, vale. Cada torn una persona pot treure una o tres pedres des de totes les, o sigui, les pedres sobre la taula, tot el munt de pedres que tenim, donat un número de pedres, un munt de sobre la taula, de torn a torn si tu pots guanyar aquest joc, hem d'assumir que, bueno, que juguem bé, correctament, òptima, el que vol dir que sempre intentem buscar la millor solució, que som super intel·ligents i no ens equivoquem mai. Vale, què ens diu? Si n és igual a 4, això és fals, vale? Per què és fals? Perquè si jo si jo tinc, aviam, fem-ho bé, si jo en tinc 4, vale, jo en trec jo tinc això, si jo en trec una me'n queden 3, 2 i 1, i com que guanya l'últim que treu menys, que em treu, ell en pot treure 3 i ha guanyat, vale? 2 i ha guanyat i 1 i ha guanyat, vale. Si és 1, si jo començo amb 1 em puc treure 1 i ja està, 2 em puc treure 2, vale. I 4 jo perdo, vale. 5 què passaria? Aviam, 5, 4, 3, 2. Jo com que jugo molt òptima intentaré que ell quedi 4, perquè 4 ja hem vist que té 4 perd, vale? Si té 3 i 2, ell guanyaria, vale. 6, 5, 4, 3. Bueno, és igualment, jo diré, vale, hòstia, doncs en trec 2, ell com em pot treure 3 i ha guanyat. Vale, 7, 7, 7, 7. Aviam si veiem algun empatant. 6, 5, 4, igualment, jo li dic, agafa'm aquest. Llavors he guanyat, vale? Estem veient que si, clar, el 5 és el mateix que aquí, li donaria, ell en tindria 5 i diria hem de sempre buscar que tinguin 4, per què? Perquè si tingués el 5, ell diria, vale, m'ha donat 5, però com que juguem òptima, això vol dir que som intel·ligents, ja li donaríem el 4, vale? 8. Vale. 8, 7, 6, 5. Què passa en aquest cas? Que ell té totes aquestes possibilitats. Ell jugarà òptimament, no? I com que ell ja agafarà el 4 aquí, no? Ell en restarà aquí menys una, aquí en restarà menys 2 i aquí en restarà menys 3. Perquè ell juga òptimament i jo sempre perdré. Què estic veient? 4. Si jo començo amb 4 o amb 8, jo perdo. Òptimament. 12. Què passaria amb 12? Si no ja ho hem vist, crec que ja ho tenim. Ja ho tenim, no? Ja ho veieu, no? 11, 10, 9. Vale. I llavors 9, 8, 7, 6. Ell dirà, o sigui, jo no vull que es quedi jo vull que comenci ell amb 8, ell en restarà, jo diré, vale, no em puc restar, si en resto 3, ell llavors ell dirà, com ho puc explicar bé, si jo en resto 3, no? Ell té la possibilitat de ficar-me a mi amb 8, doncs jo no ho faré. Si ell en resta 2, no? Aquí tenim menys 2, ell té la possibilitat de fer 9, 8, 7. Què vol dir amb això? Ell també té la possibilitat de quedar-me jo amb 8 i perdre. Hem vist que aquí perdem de forma òptima. I finalment 11, 10, 9, 8.
jo aquí també perdria, perquè ell dirà, hòstia, té un 8, amb 13 suposo que jo puc guanyar. Per què? Perquè 13, 12, 11, 10... Imaginem-nos que jo agafo el 10, vale, el 10 el 12 jo perdo, si jo en resto... Vale. Jo puc agafar aquestes tres possibilitats i com que jo jugo de forma òptima, diré... el 12 no l'agafo perquè sé que perdo, hem vist que amb el 12 jo perdo 100%, vale. Si... no, perdó, si jo agafo 12, ell comença amb 12 i ell perd. És el que vull dir, perdoneu. Això què vol dir? Que jo en restaré menys 1, jo ja he guanyat, jo ja sé que he guanyat, no? Què estic veient aquí? Estic veient que si jo començo amb 4, qui té 4, qui té 8 i qui té 12 perd. O 16, vale? Que són múltiples de 4. No, és el que estem veient aquí, estem veient aquest patant aquí. Llavors què podem dir? Doncs si jo, el meu valor és el mòdul de 4, si el meu valor és mòdul de 4, si això em dona 0, això vol dir, no?, que ja he perdut des del principi. Per molt que intenti jugar superbé, no? És el que estem veient. Qui té múltiples de 4, no?, perd. Vale? Llavors això, bueno, com ho hem vist aquí, això seria fer només un if, podem dir en mòdul 4, i si això és igual a 0, només hem de retornar fals, no? Perquè ja sabem que hem perdut, o sigui, si jo començo un 4, 8 o un 12 he perdut, però com que jo jugo, si no començo amb aquests números, jo jugo de forma òptima, sempre intentaré buscar que ell comenci amb aquests múltiples de 4, no? Bàsicament és això. I, bueno, i això, finalment, return to, si no començo amb això, múltiples de 4, return true. I això suposo que hauria de ser correcte. Sí, com veiem, runtime is good, memòria sempre tinc molt baix, per això space time, bueno, això és constant, només fem un space, o sigui, és of 1 perquè és of 1 perquè només tenim un valor, no iterem, no fem res, o sigui, no creem cap nova variable, o sigui, l'espai és que nosaltres no creem cap nova variable, perquè ara retornem directament, només fem un if, o sigui, aquest if que tenim aquí és constant, i el temps també és constant, perquè només fem una iteració, no? Of n, si no m'equivoco, això seria correcte, of constant, anem dient això. I perfecte, ja el tenim aquí. Qualsevol dubte, si voleu que faci algun licot en especial, poseu els comentaris. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins a la pròxima.